Bona vesprada. Si Miquel ha recorregut el país de dalt a baix, així uns quants també han anat darrere d'ell. La primera presentació fou en València. No? Que vingueres tu, sí. Sí, que vaig anar jo. Després vam anar a Canet de Mar, després hem anat a Xàbia, al Gemesí, i ara toca venir. En fi, que bueno. Jo vaig començar en Olenon. Quan Álvar dona l'entrada. Olenon, quanta raó tenies. Ens amaguem per fer l'amor. Mal educats en la falsa moral de la sotana i el sabre dels poderosos que campen impunes en la nit tan llarga. Ens criden al res amb toc de campana. Som esclaus, asfixiats per un salari minvant. Ens duen a combat. En himnes patriòtics que no són del poble, tot per guardar el sistema corrupte que els alimenta. És l'hora de l'alba, del poble, del bes, de la rosa, dels llavis a fred de paraula. D'eixir de la boira. Comença a ploure pètals d'esperança. Ai, Lennon, quanta raó tenies. Ens amaguem per fer l'amor. L'home més feliç de la Terra. Puc ser l'home més feliç de la Terra i trobe la calma quan em fas present. Assegut a la finestra, escric i et pense. Sé de la nostra feblesa, de les hores certes, de les teves carícies, dels grans silencis. Lentament et pense mentre es passa el capvespre. Res no enyore, conscient que l'amor no és perfecte, però ens hem donat tot. Estimada meua, bonica meua, per això és impecable, tot i les hores incertes. L'adolescent que en mi habita es descobreix vençut per les hores clares i plàcides. He descobert que puc ser l'home més feliç de la Terra.